Hola, soc Isabel Pallejà, consellera municipal del districte de l'Eixample. Visc al barri del Fort Pienc, que ens trobem ara en aquests moments. He viscut aquí tota la meva vida des de que era ben petita, des que tenia 7 anys. Ja van començar a venir aquí els meus pares, després vaig continuar anant a l'escola i ara és casa meva. Aquesta legislatura, en el meu cas, m'agradaria que es pogués arreglar el pont de Marina. Potser perquè el tinc al costat de casa i de tota la vida he vist que estava deteriorat. I aleshores crec que això li donaria un nou caire al barri. El que m'agradaria millorar d'aquest barri és la neteja. Com a altres punts de Barcelona, hi ha una manca de neteja que és necessari solucionar. En aquests moments ens trobem a aquesta plaça i el que m'agradaria millorar és la vida d'algunes persones que, per exemple, ara es troben aquí, persones sense sostre, que m'agradaria que tinguessin una vida millor. Soc militant d'Unió i penso en les persones. El que m'agrada de Barcelona és la seva diversitat i la seva convivència, perquè en moltes ciutats del món no és possible aquesta diversitat amb aquesta bona convivència que existeix aquí. Amb la meva vessant de consellera municipal i tractant el comerç, una de les meves inquietuds més grans amb aquest mandat és poder solucionar el problema del top manta. Arreglar el comerç en aquesta ciutat passa per arreglar el problema del top manta. És un problema social que es té que arreglar. En la meva vida professional soc agent comercial. M'agrada molt el món del comerç perquè he treballat amb el comerç pràcticament tota la meva vida. El tracte amb la gent, el saber que estàs fent una cosa útil per l'economia de la ciutat i per les persones és primordial per mi.